Avui us vull presentar un poema que vaig incloure al llibre col·lectiu Amb l'aigua al coll que van fer tots els membres de l'Ateneu Calero, 40 components de l'Ateneu Calero, per recollir fons degut a la tempestat Glòria que va destruir el Delta de l'Ebre. Este llibre, tots els llibres que es venguen, tot el que recaudi va destinat a reconstruir i a salvaguardar el nostre delta. Este és el poema que em va sortir a mi. Es titula Irreversiblement. Et despullen a poc, per força, arrabassant-te la pell, el ventre i l'ànima, la dignitat de ser allò que fores s'ofega. I et vas perdent en el temps com infant orfe de mare al qual se li esmuny el redós. I no et queden llàgrimes, ni veu, ni la dolçor de l'esperança. I arrupit, llamegues entre la ferum de les pútrides arrels, el frec de cada gra de sal a la llaga. S'escola la sorra del rellotge entre fràgils plomes que morin de tristor i el silenci es manté irreversiblement. Amb l'aigua al coll. El podeu trobar a Amazon.